Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Cap a les 6 del matí, una dona de 35 anys es precipitava, segons s'ha pogut saber Sant Andreu Televisió, de forma voluntària, d'un quart pis al carrer Berguedà número 7. Al lloc s'han desplaçat ràpidament diverses unitats de la policia local i serveis mèdics d'emergències. Els serveis mèdics han pogut estabilitzar la dona en un primer moment, però quan era traslladada a l'ambulància, la dona ha entrat en parada cardiorrespiratòria. I en comptes del seu trasllat a l'Hospital de Bellvitge com era una primera intenció, i degut a l'estat molt greu en què es trobava, s'ha decidit traslladar-la a l'Hospital de Martorell, degut a la proximitat d'aquest. L'estat de la dona és considerat molt greu i es tem per la seva vida.